Avui sim pels carrers de València amb una valentuber que tenim així. Ella és Marta, del canal Martens TV. perquè anem a tratar un tema que aneu a quedar-vos bocabadats i ella ens va ajudar. Ella ha tingut la idea, així que estem així per fer No hi havia València. Renfe. Per a qui no ho sap, què és el que està passant amb Renfe? Pues mira, jo com a usuària habitual, mira, ja veieu que me'n vaig ara en la maleta a agafar un tren, pues estic veient que hi ha molts problemes en Renfe perquè hi ha retards, falta d'informació, un munt de problemes que no estan tenint-nos en compte els usuaris i que estem com d'alguna manera desprotegits. I jo vull que pues, els valentubers que tenim este canal potent per a enviar un missatge a la gent, que se vega aquesta problemàtica i que donem un pas avant entre totes i tots per a que fem alguna cosa, no? Perquè definitivament pues, algú ens escolte i jo què sé, ja està bé de prendre'ns el pèl. Venim així i un tren s'ha cancel·lat i ens posen un autobús. Jo què sé, coses així que no... Això està passant des de fa molt, des de fa poc, des de fa quan? A veure, això ha sigut habitual sempre, però és que ara hi ha com un període que s'ha augmentat. En Gandia, per exemple, estan retallant en personal i a vegades arribes el diumenge que tens que vindre, tots els estudiants venen a Gandia, a València, i no hi ha ni una persona, tens que anar-te'n a les màquines a comprar el bitllet. Els descomptes, claro, no serveixen. Crec que com tu hi haurà molta més gent que està fent això. Què els diries a estos estudiants o persones no estudiants, però que són usuaris de Renfe? Què els diries? Ànim, no ànim, positivisme, negativisme? Què opines tu? Ànim segur, però és que jo no ho deixaria ahir. Jo el que pretenc és que abans jo me passava qualsevol cosa i ho deixava passar. Cada vegada ara que passa alguna cosa estic posant una reclamació per a que se vega de veritat que hi ha un problema i que no es deixi passar, perquè si no és com que mos prendran més el pèl encara. Molt bé, jo crec que més clar impossible ho ha dit Marta, Anem! Això pareix que estiga preparat, però no. És un amic, company de Marta, de carrera, no? De la uni. Com te diuen? Juan Pablo. Juan Pablo, a veure, tu què opines sobre Renfe i aquestes problemàtiques que estan havent, sobretot últimament, en quant a horaris, retards? ¿Penses de esta manera? ¿No? ¿Eres usuario habitual? No soy usuario habitual, pero cuando me ha dado problemas me los ha dado. No hay mucho que comentar. Què és el que creus que hem de fer? Posar reclamacions? Quina és la lluita que podem fer contra ells? Quin és el teu consell com a estudiant de Ciències Polítiques? No? Como estudiante de Ciencias Políticas, pues... ¿Una llei en especial? ¿Alguna llei? Nacionalizar la Renfe. Nacionalizar la Renfe de verdad. Pero nacionalizarla de verdad, en serio. Ens quedem en este consell de Juan Pablo. Gràcies! Has tingut problemes últimament amb retards dels trens, no? Tu personalment, perquè hi ha molts casos. No, pues el tren no lo suelo coger mucho, la verdad. O sea, suelo estar por aquí por Renfe, pero no... Eres usuària de Renfe del carrer, no dels trens. Sí. Però de veres, tractar Renfe també implica això, perquè n'hi ha molta gent que diu voy a Renfe, no? I és estar així. Pues vale, gràcies. De res. Un malentès. És molt ràpida. Eres usuari habitual de Renfe? Sí. Has tingut problemes últimament amb els trens que has agafat, els retards? Últimament no, però abans sí. Pots contar-nos un poquet, perquè és que així està Marta, ella és youtuber també en València i ha tingut molts problemes i estem ajudant-la a veure si la gent opina igual que ella, com podem actuar en contra d'això. Está fatal. Bueno, te hablo castellano mejor. Sí, como tú por eso. vives. Está fatal, es una mierda, se puede decir. Sí. Es una mierda, o sea, que lo cambien. No sé a quién, o sea, ¿va dirigido a Renfe esto? No, espera a YouTube. Pues sí, lo tienen que cambiar. Quins problemes has tingut? Pues si sale a lo mejor a I-20, a I-40, a -10 y muy poca frecuencia, básicamente. D'on eres? Yo estudiaba en Castellón.
Vale. Entonces había muchos problemas porque si yo entro a una hora a clase necesito trenes que me lleven, no uno cada tantos o con retraso. Y he llegado muchas veces tarde. Entonces sí que deberían cambiarlo. Què creus que podem fer en contra d'això? Pues, a ver, yo creo que quejarnos todos muchos y ponernos pero serios. Porque No, Marta, o què? És el que jo dic, perquè és que jo al principi feia pues mira, una vegada no passa res. Però és que ara ja no pot ser això. O sigui, jo use Renfe tots els dies per anar a Gandia. que es normal. Y encima si necesitas a una hora y llegar a X hora, si llegas tarde, imagínate que estás trabajando. Claro, ahí está el tema. Ahí está el tema, que Eso molta sí que gent necesita- arriba tard a la feina o a la uni, no sé. Pues sí, no, la verdad es que deberían poner remedio ya. Oye, así, això està super ahí empoderament contra Renfe, les dos, eh? Bueno, anem a continuar, moltes gràcies, eh? Marta, com a bona usuària de Renfe, se'n va així de viatge A Barcelona. a Barcelona. Oh, que bonito. I això, així que adeu Marta, nosaltres mos quedem així continuant investigant i ja te contem, val? Molt bé, moltíssimes gràcies als dos. A tu, adeu. Sou usuaris habituals de Renfe? Sí, I què opineu? Perquè estem fent un vídeo per a ajudar a la nostra amiga Marta. Els trens es retrasen, hi ha una gran desinformació per part de Renfe. Què opineu sobre això? Esteu també sofrint-lo? sí, jo la veritat és que fa poc que va haver una avaria a l'estació del Nord i vaig estar més d'una hora i quart esperant, arribant tard a classe i damunt és que tens que fer una cola immensa per si vols demanar en plan que te tornen els diners del viatge, el qual no acaba rentant perquè perds més temps encara, o quan es paren els tres justament davant de l'estació, que és en plan, tinc pressa, no puc permetir-me arribar tard. I la veritat també algun que altre servei no està molt allà. Podem saber on estudies? En la Universitat de Maria Moliner, la Facultat de Maria Moliner, en Tarongers, I d'on vens? de Tavernes de la Valldigna. Ah, mare de Tavernes de la Valldigna, jo tinc una amiga d'allí. Què creus, com podem actuar en contra d'això? Posem reclamacions o què fem? La veritat és que podrien posar alguna que altra reclamació, podrien ampliar el servei en el sentit de... podrien informar a la gent en el sentit de que avui hi ha vaga de trens o avui hi ha tal, per tal de que la gent s'informe i puga pillar els trens amb més antelació. Jo, per exemple, l'altre dia vaig estar més d'una hora esperant que passara ningú tren, no va passar ningú, i directament vaig anar a casa i ja està. No vaig anar ni a classe. Això és impressionant, no?, el que estàs dient. No vas anar ni a classe per culpa dels trens. Jo preferís treure'm el carnet de cotxe i vindre'm en cotxe. Acabiant. Estan perdent bàsicament gent que utilitza el tren perquè al final acabaran cansant-se i utilitzaran un altre mitjà de transport per arribar amb més facilitat a València. Ja és Nadal a València. Mira, els arbrets estos de Nadal. Per ahí hem trobat també una fireta. Ai, mare. A veure si els podem veure encesos, que seria superguai. ¿Prefieres el coche al tren? Sí, ¿Y per qué? ¿Podem saber-ho? no me cuadran los horarios en general. I què creus que es gasta més diners? Per a qui no ho sàpiga, amb la gasolina o amb el transport públic? Pues por ahí andará. También dependerá del tipo de vehículo que tengas y de lo que te muevas con él, pero en principio yo creo que por ahí andará, ¿eh? Por ejemplo, entre Valencia y Alicante, y me dejo 40 euros cada vez que voy. En cotxe. En tren. Ah, en tren. En tren me parece ridículo. Que estamos cerquita, en fin, no sé. 40 y pocos euros ida y vuelta. Creus que els preus estan desorbitats? Claro, es que te vas en coche, te cuesta menos. Sobre todo si compartes, es ridículo. Eso es lo que más utilizo el transporte público para moverme entre las dos ciudades. Pero vamos que horroroso, fatal. I què creus que podem fer en contra d'això? Reclamacions? Què fem? Pues nada. Yo era luchadora antiguamente y ahora mismo es que me parece que es ridículo reclamar. ¿Qué vas a reclamar? És que estem fent este vídeo per una amiga nostra que se diu Marta que té molts problemes amb Renfe. I també és molt lluitadora ara. Quins consells, tu que has sigut lluitadora, li donaries? A ver, si tiene ánimo realmente de conseguir algo, que no decaiga y que no se aburra, porque al final es cosa administrativa. Estás luchando contra la administración y con una empresa pública.
pues que no decaiga si quiere conseguir algo y que busque mucha gente que la apoye. Molt bé, ahí va el consell, Marta, de part Anna. de Anna. Creus que la gent té una bona idea prèvia sobre Renfe, que n'hi ha bons horaris, que els trens arriben a hora, que hi ha una bona informació? Creus que sí o creus que no? Què creus que opina la gent? Perquè tu m'has comentat que no eres usuari habitual. No, jo mai he utilitzat Renfe o poques vegades i la veritat és que en quant a horaris no tenia cap problema, però sí que és veritat que els trens pues, estan una miqueta vells o que la qualitat pues, no és molt bona, penso jo, per al preu que pagues. Tu pagues, jo què sé, un altre servici públic i la relació qualitat-preu pues, és millor, no? De quin servei públic estem parlant? Quina és l'alternativa al tren per a tu? Pues, no sé, el metro o si alguna vegada s'ha agafat, pues, no sé, la Valenbici. Jo un any vaig tindre la Valenbici i funcionava bé. Sí que n'hi ha vegada que la bicicleta estava prou potxa, però bueno. Però tampoc no podem comparar una bici amb un tren o un metro, no? No sé. Ja, però clar, és un servei transport públic igualment. Igual Tu preferissis el metro al tren. Què diries a la gent que pensa que el tren és lo millor de lo millor de lo millor? Pues suposo que serà gent del poble que tenen servei de tren i que necessiten tren i si no poden vindre a València capital. Jo si no tindria metro pues, diria que vaya merda, que vull un metro, pues, i si no tenen tren pues, no poden vindre a València i si volen vindre a València per a que li agafen per a fer no hi ha a València, pues no sé, pues, jo suposo que per a ells el tren és molt necessari. Moltes gràcies, xic. Vale, de res. Avui Roger i jo despedim este vídeo així a l'estació del nord de València. Marta, esperem haver-te pogut ajudar un poquet i esperem que vos hagi agradat. Vos esperem en el proper vídeo. Adeu!